Tot? Bueno, pues després de la cultura anem a parlar una mica de tot, o d'allò que si li ocorreix a Enric Martí cada setmana en aquest espai que tenim aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Enric, què tal? Bon dia. Bon dia, Manel. Avui de què vols parlar? Avui no vols parlar de... Quina família. I vosaltres vos doneu compte de quantes coses no vull parlar? I, sin embargo, ara m'està fent Manel així, en lo dit, volguem dir, però estàs parlant. Home, pues... Sí, clar, és que sense voler parlar de res acabes parlant de tot. Les reminiscències del passat les poguéssim aguantar sense cap tipus d'assustada, sense cap tipus de feblesa. Però això, francament, tal com va, l'agricultura té el pes que té dins del context mundial econòmic. Els serveis, pues, que és on anem...